Vila-real acull la trobada d'escoles en valencià de les comarques de Castelló. El lema d'enguany ben simbòlic: som història, tenim futur. Les trobades van néixer ara fa 40 anys perquè volíem i calia demostrar que hi ha un moviment social, un moviment cívic que demana ensenyament en valencià, que demana més valencià, més llengües, i aquesta és la manera en què vam trobar o que se va descobrir que simplement juntant-nos, fent paradetes, fent allò que les escoles ja es fa, innovant pedagògicament i posant a l'abast de les xiquetes i els xiquets, posar-los al centre de tota l'activitat i donar-los instruments perquè pogueren actuar en una certa llibertat, però al mateix temps estigueren aprenent. I com tots els anys, l'STPB té una presència destacada. STPB un any més hem volgut participar en les trobades, hem portat els nostres alliolis, revistes, el calendari de la dona i també tenim un taller per als més menuts perquè puguen també participar d'aquesta trobada, un clauer on podem ficar per una banda som la clau del futur i per l'altra soc de la Plana Baixa perquè en aquesta ocasió aquestes trobades són de la Plana Baixa.